Avui els veuré. No sé si estic preparat. Crec que sí. Sort que vinc acompanyat. Necessito dir el que penso i entendre per què ho van fer. Recordo el primer cop que vaig venir a l'entrevista amb la mediadora. T'explico. La justícia juvenil et permet resoldre aquesta situació per altres vies que no sigui només el judici, on tens l'oportunitat d'expressar les teves necessitats, obtenir respostes i així sentir-te millor. Amb ella em vaig sentir entès i no jutjat, amb dret a sentir-me malament pel que vam fer i a denunciar-ho. Mentre parlava del que va passar, em vaig començar a sentir millor. Abans pensava que eren unes persones horribles, però potser és veritat que ells se n'adonen del dany que em van fer. Ara veig més clar trobar-me amb ells. Que nerviós estic. No sé si sabré dir-li tot el que li vull dir, tot i que m'ha ajudat a parlar amb la mediadora. No sé com vindrà ell. Pensa que aquest és un espai segur i tot el que parlem aquí és confidencial. Ara tens la possibilitat de reparar el dany que vas fer i, a més, pots mostrar una altra imatge de tu. Bueno, ara m'adono que no hauria d'haver fet el que vaig fer, que tenia altres opcions. En cap moment vaig pensar en ell, només en mi. Ara entenc com es va poder sentir i m'agradaria poder fer alguna cosa per arreglar-ho, de veritat. Estic molt nerviosa, no sé com vindrà ell. Què li diré? No sé com ho portaré davant d'ell. I això que fem servirà per alguna cosa? Recorda que aquest és un espai voluntari per a tots. Jo, com a mediadora, no prendré partit ni jutjaré. Només facilitaré la comunicació entre vosaltres. I els acords els decidireu de forma conjunta. Jo pensava que no feia res dolent de debò, que quan ho passés els amics es riurien com jo del que estava gravant. Però ara me n'adono que no vaig tenir en compte el que ja estava sentint i que encara el vaig fer sentir pitjor. No només no el vaig ajudar, sinó que penjant el vídeo tothom va saber el que li van fer i el vaig avergonyir encara més. Si m'hagués passat a mi, no sé ni si m'asseuria davant d'ell. Ara teniu l'oportunitat de parlar. Em va fer ràbia i encara tinc por quan surto al carrer. Em sap greu. Sento el mal que et vaig fer. Ara veig que no va ser divertit gravar-te i que et vaig fer mal. Per què m'ho vau fer? No sé. En aquell moment només vaig pensar en mi. Hi ha alguna cosa que et pugui fer sentir millor? Realment em vau fer mal, i això no hauria de passar més, ni amb mi ni amb ningú. Per acabar, m'agradaria que em diguéssiu què us emporteu d'aquesta reunió, què us ha aportat i com us sentiu ara. Ens sentim alleugerides i tranquil·les. Perquè hem pogut arreglar el que vam fer. Estem contentes d'haver-ho parlat. I ara ens sentim millor que abans. Li hem pogut demostrar que estem penedides. I escoltant-lo hem comprès les conseqüències dels nostres actes. Entre els tres, li hem donat un final diferent. Ara em sento tranquil i confiat. He recorregut un dur camí, però em sento millor que abans. Hem pogut parlar del que va passar, m'he sentit escoltat, i per fi tot això s'ha acabat. Ara tinc respostes i ja no us tinc por, us veig diferent. I ja no estic enfadat. Entre els tres li hem donat un final diferent.